El Partit Popular supera en intenció de vot el Partit Socialista per primera vegada des de 2004. Ho diu l'últim baròmetre del CIS fet públic avui. Segons l'enquesta, si demà se celebraren eleccions generals, els populars obtindrien el 40,2% dels vots i els socialistes el 39%. El PP guanya 2 dècimes respecte de l'anterior baròmetre, mentre que el PSOE perd 1,8 punts. El CIS també diu que la desocupació continua sent la principal preocupació per al 74% dels espanyols.